es troba a Massanassa. Sí, no me vull llevar la mascareta perquè a lo millor els companys o el que siga, intentaré alçar un poc la veu. Li dia que volia fer-li un prec i una pregunta sobre l'estat general de brutícia en el que es troba a Massanassa i ficar-li un exemple molt concret, que són els 3 contenedors sense tapa i trencats que n'hi ha en l'avinguda Blasco Ibáñez, a l'altura del carrer Concepción Arenal i Sant Joan. No estem parlant d'un carreró en el polígono, estem parlant de 3 mesos contenedors trencats en l'avinguda principal del poble. Li vull fer una pregunta en concret perquè mirant el document de l'execució del pressupost de l'any 2020, el que encara està vigent, la partida d'adquisició de contenedors de RSU està pressupostada en 3.000 euros, però no se n'ha gastat cap, 0 euros d'eixa partida. I tot això passa, senyor Comes, mentre, clar, vostè i algun membre del seu equip de govern comparteixen algunes imatges loant d'alguna manera el treball d'una empresa que vostè i jo crec que tots els regidors sabem que no complix i que cobra tots els veïns com si complirà. Entonces, li faig un prec, que tots aquests mesos que encara mos queda de vigència, no d'esta empresa, perquè això encara no ho sabem, sinó del plec actual i del contracte administratiu actual, que per favor fem complir aquest contracte perquè no tot és no apujar els impostos, també hi ha que vigilar que els impostos van on tenen que anar i preguntar-li si a vostè com a mi no li dona certa vergonya que passi això. Gràcies.